Amics i amigues, bona nit, benvinguts a una nova edició de La Cafetera. Ja tenim pràcticament tots els temes damunt de la taula. A partir d'ara ja seran els nostres contertulis. És que, bueno, li donen més o menys vivacitat, encara que uno està així per a intentar moderar el programa, lògicament, i que el temps es repartisca equitativament entre tots. Com hem dit, una setmana prou mogudeta a nivell de Gandia, a nivell de comarca, a nivell de país. Molts són els temes, com hem dit, que tenim en la taula, i mentre jo parlo no anem analitzant-los, així que passem ja a conèixer els nostres convidats en el dia d'avui. Josep Miquel Moya, Compromís, bona nit, com estàs? Bona nit, molt bé. Com diu el poeta, fa 20 anys que tinc 20 anys, estic fent referència a la Fideuà. Ahir vostè no estava en la Fideuà i li puc garantir que va ser un autèntic èxit. No, jo he estat molts anys, mentre he tingut responsabilitats, diguem-ne, polítiques, ara us toca representar-nos a Compromís uns altres. Jo m'alegre de que les coses funcionen. Jo he sigut relativament crític amb algunes qüestions del concurs, però reconec que evidentment, activitats de promoció al voltant de la gastronomia i al voltant de la ciutat ens calen, continuen calent-nos, i este ha estat una idea d'èxit, perquè efectivament si no funcionaren no hauria de durar 40 anys. Pues arribem 40 anys de la Fideuà i els puc garantir que va ser un autèntic èxit i, com es dia normalment, renovar-se o morir. Felicitem-lo perquè que guanyi. Li deixen el privilegi, a més se ho mereix perquè sí, té anys que ho perseguia. No, sí, molta il·lusió en això i que guanyi un de casa, pues, la veritat és que està bé perquè semblava curiós, no?, que durant molt de temps és que millor fent la Fideuà eren tots de fora, vull dir, això era una cosa un poquet estranya. Fent cas a les seues paraules, que coincidim, feia curiosament 10 anys que no guanyava cap de la nostra comarca. Josep Antoni Carrascosa, Comissions Obreres, un home feliç, particularment en el dia d'avui. Bona nit, com estàs? Pues bé, estic bé, que no ho he cansat. Estic feliç perquè, vostè continua en l'apartat d'eleccions, encara que no tinguem res que veure en els que van passar, perquè, bueno, en aquests 5 dies de campanya d'eleccions sanitàries han pencat de calent, com diria algú. Sí, home, la campanya té més allà de 5 dies, perquè la pròpia campanya electoral en les eleccions sindicals són 5 dies, no? I des de llavors són eleccions en els treballadors i funcionaris, laborals i funcionaris de la Conselleria de Sanitat i en les tres àrees de competència territorial, parlo, no? L'àrea de Sueca, l'àrea d'Alcira i la de Gandia, almenys nosaltres hem augmentat moltíssim de vots, vol dir també de delegats en les juntes de personal d'aquestes tres àrees, i des de llavors el resultat de Comissions Obreres és per a felicitar els companys i companyes de la Federació de Sanitat. Pues vaig a per davant l'enhorabona, perquè la feina moltes vegades ve en el moment que està, però tot el que hi ha darrere la gent de vegades no ho veu. Don Bernardo Mendieta, regidor de Comerç del Partit Popular en el govern. Bona nit, benvingut. Bona nit, què tal? Vaig a dir-li tres lletres i voldria que m'analitzara rapidíssimament què volen dir, perquè pense que és una molt bona notícia per a la nostra ciutat. BID, B-I-D. Sí, bueno, això és una bona notícia, però jo, seguint una miqueta en el que ha dit Josep Miquel, voldria seguir una miqueta l'estela d'ahir, de la Fideuà, de lo que van tindre en la Fideuà, que ha sigut algo molt important, que han tingut una concurrència tremenda de participants. Vindremos de Tòquio, jo crec que ja més internacional no pot ser la Fideuà, que vinga gent de Tòquio, i que damunt s'emporta premis de postres i tal, o sea, és importantíssim. Jo voldria felicitar a Chef Amadeo, perquè ja era hora que té el cara uno de Gandia, però vull felicitar a tots, perquè va haver molts premiats i va haver molta gent contenta i aquesta nit. Bé, dit això, una volta parlat això, jo el que puc dir és que Gandia sempre ha sigut comercialment un referent. No de baix tenim premis nacionals en comerç, dins de lo que és, primer va ser com a cooperativa del centre històric, li van donar el premi nacional, després es va donar el premi nacional a la ciutat també, com a comerç. Jo he tingut la santa sort, i això ho dic quasi públicament perquè molta gent no ho sap, d'arreplegar les dues voltes els premis, tant el premi de cooperativa, en aquell moment jo era el president de la cooperativa, com posteriorment, pues ja com a concejal vaig haver d'anar a replegar el premi que s'havia fet l'any anterior, però em va tocar a replegar-lo a mi, és un orgull. Aquest camí que vam començar fa 30 anys, d'alguna manera estem seguint-lo, i jo diria que en els últims 3 anys estem seguint-lo, però molt ràpidament, perquè havia un sistema, havia un format que estava
agotat, que no podia funcionar per la manera de recibir les subvencions, perquè els ajuntaments pues, cada dia van més apretats i perquè realment això tenia que professionalitzar una miqueta més. D'alguna manera, aquest és l'objectiu dels BITS o el DIPEC, que diguem així, que és Distrito de Promoció Econòmica, que realment fan que els que tenen que aprofitar això siguin els mateixos interessats, els mateixos dueños de locals, els mateixos inquilinos dels locals i emprendedors, els mateixos veïns. A tots els interessa que una zona comercial concretament, com la que s'està treballant en aquest moment, que és el centre històric, pues, tinga la rellevància que té i que no tinga aquesta desertització que han tingut altres ciutats, que al final i al cap perjudica al comerç, però indiscutiblement també perjudica molt al veïnat. O sea, jo crec que era important. I en aquest event que vam estar en València, ens van dir com a referent, perquè allí teníem ciutats capdelanteres, com podia ser Bilbao, com podia ser Barcelona, i ens van dir que hi portem un bon camí i que d'alguna manera pues, estem seguint tots la mateixa estela i anem tots buscant aquesta professionalització de les zones perquè en un combinat públic-privat això pugui funcionar i pugui tirar avant. En aquest cas, senyor Pina, bona nit. Un plaer tindre-lo així presencialment. Bona nit, i un autèntic plaer per mi estar amb tots vosaltres, i a més en este elenco de tertulianos tan bons, o sea que per una vegada que vinc de vegades en quant en presència física, és una meravella contar en esta presència tan important de tertulianos de tant de pes. Un plaer. En la introducció que volia fer-li, com diria per a mi, el millor fotògraf d'Espanya, qui es meneja no eix en la foto, això serien paraules de Víctor Cucar. En este cas, en comerç, no és que es manegen, és que ja no preguen la foto, estan fent vídeo directament. Efectivament, si algun departament funciona, i funcionen moltíssims departaments bé en l'Ajuntament de Gandia, que presideix l'alcalde Arturo Torró, este és el departament de comerç que no para i que ha revitalitzat moltíssim la ciutat en aquests 3 anys que està el regidor Bernardo Mendieta al front i al capdavant d'este departament de comerç. Per tant, n'hi ha que felicitar-lo i n'hi ha que dir-li que en aquest últim any de legislatura redoblen encara més els esforços, perquè de segur que la ciutadania reconeixerà aquest magnífic esforç que estan fent permanentment Bernardo Mendieta i el seu departament. I un autèntic plaer que després de 40 anys de fer la Fideuà resulta que cada vegada n'hi ha més gent. Vol dir que si estar a la Fideuà tenia prestigi, ara encara n'hi té més. Des que governa el Partit Popular, cada vegada encara té més la Fideuà, i ahir en esta 40 edició de la Fideuà es va demostrar sobradament que fins i tot, i ho heu dit vosaltres, des de Tòquio, des del Japó i des de moltes altres parts del món, segueix venint gent a Gandia. Les coses estan fent-se raonablement bé en el Departament de Comerç i, per lo tant, les coses funcionen bé a la ciutat de Gandia. Bé, pues un minutet escassament. Li diuen a tots els que venen, li diuen el mateix, Bernardo. Vull dir que cada vegada que ve un regidor del govern, siga del departament que siga, li diuen el mateix. Estic convençut que era així. No es preocupe, que no tinc ja suficient edat per no creure-me. Tinc edat per treballar, no per creure-me. La Fideuà, indudablement, és un bon referent, no? I un gran escaparate que cada vegada més, el meu parer, no? Conforme veig les coses, com van evolucionant, i cada vegada més és un esdeveniment més internacionalitzat. Això és importantíssim, eh? Perquè pot quedar-se fer-ho tot molt bé i quedar-se molt a l'intern del territori i no tindre més d'exemple, però jo veig que cada vegada més sí que és un referent més internacional, no? És important perquè ajuda molt al sector del turisme tindre esdeveniments i anar aconseguint pues guardons o reconeixements que van marcant un nivell d'excel·lència respecte a la política de l'apartat, un apartat més que de la política turística, no? En altres coses no, però crec que queda molt de recorregut que fer, però bueno, em pareix bé, no? Vostè considera, senyor Moya, que va haver una temporada que la Fideuà, el que és el certamen, es va quedar un poc inquilosada i ha sigut des de fa 4 o 5 anys quan has començat a agarrar un auge diferent? Sí, jo n'hi havia la sensació de que estaven davant d'un producte un poc endogàmic i que sí, estava estancat. És molt més important, entenc jo, en la promoció externa, que no se quede en una qüestió, en un producte de consum intern nostre. És un poc semblant a allò que a vegades passa quan lo de Fitur, no? que se cobreixen actes i se donen rodes de premsa per a que s'assabenten de les magnífiques platges que tenim i del magnífic destí turístic que som, és de la ciutat. I, clar, i això no té ningú sentit, perquè nosaltres ja ho sabem. No? Des d'aquest punt de vista, jo crec que hi ha hagut uns grans esforços en els últims anys per part de l'associació que se n'ocupa i que ho fa d'una manera
absolutament desinteressada, i jo crec que és d'agrair que hi hagi gent que vulgui dedicar-se a aquest tipus de coses en la nostra ciutat, per donar-li d'alguna manera això, unes noves visions. Crec de tota manera que s'ha de continuar aprofundint en la promoció externa, que de tota manera pues, això també és cert que pot ser finalment un pou sense fons, és a dir, pots anar tirant-li, tu com més li tires millor, però realment no l'acabaries d'omplir mai. Però sí, jo crec que se'n va en la línia correcta d'anar evolucionant, intentant mesclar el que és, diguem-ne, un esdeveniment, entre cometes, ja entenc, un bebè d'aparador públic, també inclús mediàtic, en la proposta a vegades de que vinguera gent molt coneguda que aprofitara per a promocionar-lo, i crec que n'hi ha que continuar en la promoció externa. I en aquest cas, senyor Pina, vostè considera que, bueno, aquest impuls que li s'ha donat durant aquests últims anys, Fideuà en les aerolínies, Fideuà és en Masterclass, en el Corte Inglés, en primers personatges de la cuina, inclús en creuers, aquest impuls realment és el que ha fet que aquesta gent se ho creguera ja definitivament de que això és el que fer així, no? Sí, efectivament, i a més és que jo ho he viscut en primera persona, ho vaig contar una vegada així, que vaig pujar en les línies aèries d'Aire Europa i vaig minxar Fideuà. I això és el que li dona la promoció, no sols local, sinó que li dona la promoció nacional e internacional de la que parla el senyor Moya, que estic perfectament convençut de que és així com diu ell, perquè no pot ser d'una altra manera. Nosaltres ja sabem que és un magnífic plat i que, per tant, i a més és el nostre, és el plat típic de la ciutat de Gandia. Però, per tant, n'hi ha que seguir promocionant en això i que isca la Fideuà en tots els puestos, línies aèries i on faci falta, perquè ahir és on agarrarem el nivell necessari per a que este plat siga conegut mundialment. Com diu el senyor Moya, és un pou sense fondo, però bueno, magnífic, perquè així els pròxims 100 anys podem treballar en això, en donar aquesta promoció internacional que n'hi ha que donar-li a la Fideuà i que la conega tot el món. És la nostra, la Fideuà és un plat nostre i a més és excel·lent, difícilment superable per altres plats, perquè és magnífica, per tant n'hi ha que seguir treballant en aquesta línia. A mi comença a preocupar-me alguna cosa, ja són dos o tres vegades que coincidiu plenament. Està molt calmat. Ja. No es preocupi, que ja votarà des d'un rato. Senyor Mendieta, tanquem el tema de la Fideuà, que és interessant. I jo ahir vaig veure dues persones molt, molt, molt felices. I és que uno, lògicament, era el guanyador, Amadeo, que va fer un acte que pensa que li honra. I el tio va dir, dic el tio, tot l'amor del món, perquè el conec i em cau genial, no? Que la seva meta ja estava aconseguida, que era guanyar el concurs. A partir d'ara ja no vol concursar i vol entrar part de la directiva per a treballar per a la Fideuà i per a Gandia. Eixe, primer tema. I l'altra persona que estava satisfeta i que va perdre 32 quilos en el dia d'ahir, Avelino Alfaro, el president. En gent de Xina és precís que això triomfe. Sí, indiscutiblement. Has començat per Amadeo. Amadeo, les seves declaracions demostren el tipus de persona que és, perquè diu, jo no vull que és 2.500 euros, jo vull que és el medalló de Santa Isabel. Vull portar l'ensenya. Ell volia això, buscava aquest objectiu i veure els vots que pegava quan li van dir que era el premiat, només això demostrava el tipus de persona que és. I Avelino, pues, sincerament, tinc que dir-te que des que ho ha agarrat amb molta gana, ha agarrat amb molta lucha. Vosaltres sabeu que nosaltres des del Departament de Comerç hem creat algunes associacions, com és l'Associació de Pastissers, per exemple, que ahir va presentar un producte allí, semipresentació d'un producte nou que volem que siga un producte típic de la ciutat de Gandia. Ell va vindre a buscar-nos, només es va enterar, Avelino, per apoyar, per treballar i per luchar en aquest camí, i això és d'agrair perquè demostra que no sols pensen en ell, sinó que pensen en la ciutat. Però n'hi ha un tema que estàvem comentant aquests dies darrere, i l'objectiu del govern no és que siga molt coneguda la Fideuà i què tal, sinó que el plat per excel·lència d'Espanya siga la Fideuà, no la paella. I estem convençuts, que el temps ens donarà la raó, perquè estem fent proves, diguent paella o Fideuà a la gent, i la gent ens tria antes la Fideuà que la paella. O sigui, això vol dir que portem bon camí, la Fideuà va avant. Bueno, pues... Jo, de tota manera, vull dir, plantejar-se el terme de la Fideuà com una lluita contra la paella... No lluitem contra la paella. No sé si és molt encertat. Després n'hi ha una altra idea, i és que parlem de si la Fideuà, efectivament un plat magnífic i tal, com la promoció, diguem-ne, d'un plat concret, és a dir, només de la cuina. Però és que el concurs de Fideuà jo crec que és molt més que això. Estem parlant de la promoció turística de la ciutat. Per això jo insistia molt en la promoció externa. I quan tu parles de la Fideuà de Gandia, el que estàs dient-li a la gent
no és només menjat la fideuà, i menjat una fideuà en Zamora, i competeix a veure si t'agrada més que la paella. No, el que estàs dient-li a la gent és vine-te'n a Gandia. Vine-te'n a Gandia, que és realment el que ens interessa, promocionar el destí turístic. Això és simple, un mero instrument que, efectivament, els professionals del RAM, de la gastronomia, ho fan amb tot el carinyo del món. Però jo crec que per a la ciutat és molt més que això, molt més que veure qui de tots cuina la millor fideuà. Es tracta de la promoció de la ciutat com a destí turístic. Pues jo no sé si triaria la fideuà, no sé si triaria la paella. El que està clar que no triaré són les botifarres amb mongetes. Senyor Pina, també la notícia del dia que sortia ahir en Oliva. Es trenca el pacte entre Bloc i el PSOE. El punt de dinamita, per dir-ho d'alguna manera, el tema d'Aulles Blanques. Bueno, això vostè considera que és un punt d'honradès per part del PSOE, per part del Bloc, o és, com diria García Márquez, la crònica d'una mort anunciada? Bueno, pues un poquet de tot el que vostè ha dit. Evidentment, tots sabem i som conscients de que les relacions entre el Bloc Nacionalista Valencià i el Partit Socialista d'Oliva mai han sigut bones. El que passa que els pot més l'odi que el Partit Popular tingui a l'alcaldia que una altra cosa, i per això van arribar a un pacte de govern increïble, perquè l'anterior legislatura van tindre molt males relacions, tant l'anterior i moltes més legislatures sempre han tingut mala relació des del Bloc Nacionalista Valencià Compromís en el Partit Socialista, però al final van fer una moció de censura per aportar 2 anys a David González del Bloc Nacionalista Valencià a l'alcaldia i després a Salvador Fuster. El Bloc Nacionalista Valencià, a més, té una cosa molt curiosa, i és que mentre es detenta l'alcaldia les coses van tranquil·les i van bé. Quan ja no les detenta, doncs tensiona la corda permanentment per a veure si es pot trencar la corda d'alguna manera i així anar marquen distàncies. Ara, el curiós del cas és que tenim que en Oliva, però no és l'únic cas, també passa en Vialonga i passa en Tavernes de la Valldigna, tenim el Partit Socialista, o en el cas de Tavernes, el Bloc Nacionalista Valencià Compromís, governant en minoria, sense ser la llista més votada, però ningú renunciarà a l'alcaldia. És a dir, anem a tindre la desgràcia de que no van a poder governar, de que anem a un final de legislatura torero i, a més, no tenen ninguna legitimitat democràtica perquè no són la llista més votada, però ningú se n'anirà de l'alcaldia. Ahí tenim el cas d'Oliva, que és el més recient, tenim a Salvador Fuster, que és la segona llista més votada, que ha trencat el pacte de govern en el Bloc Nacionalista Valencià, algo que és normal, però no se n'anirà a casa perquè el Partit Popular acabi la legislatura per ser la llista més votada, sinó que es quedarà a l'alcaldia com un trofeu de guerra, com un trofeu de caza, i acabarà l'últim any de legislatura governant en minoria, fent-li la punyeta a la ciutat d'Oliva i als seus habitants perquè ni tan siquiera és la llista més votada. Però què tenim que fer? És a dir, a l'esquerra sols li mou l'odi al Partit Popular. Ells entre ells no es poden oldre. Porten a Xina tota la vida, el Bloc Nacionalista Valencià Compromís i el Partit Socialista no es poden oldre, però sempre arriben a acuerdos per a que el Partit Popular no detente l'alcaldia. I esta és la desgràcia d'esta comarca i de molts pobles de la nostra comarca, que tenen que suportar les lluites internes entre nacionalistes i socialistes que no se poden veure, no s'han pogut veure pràcticament mai, i desgraciadament el que no guanyen en les urnes després ho guanyen en escambalatges que sempre fan per a viure del cuento i de la mamandúrria de la política. És l'esquerra i són els nacionalistes el càncer d'esta comarca i també de la ciutat d'Oliva, però ahir els tenim governant sense ninguna legitimitat popular. Vaig a donar-li 3 minuts per a que pense el que li té que contestar, perquè suposo que per al·lusions li voldrà dir alguna cosa, però jo li vull preguntar al senyor Carrascosa. Considera vostè, senyor Carrascosa, que Salvador Fuster pot cremar-se en este any que li resta aproximadament, o el pot engrandir? Doncs no ho sé, això és una visió a llarg plaç. A llarg plaç és un any, perquè les properes eleccions municipals seran en el mes de maig. Jo crec que al final va ser mal per al PSOE i va ser mal per al Bloc Compromís en aquests moments. Si no, se rectifiquen algunes coses que a nivell institucional ja no poden rectificar-se perquè no cal una segona moció de censura per qüestions molt legals. Per tant, efectivament, l'alcalde Salvador, si no renuncia a l'alcaldia, acabarà la legislatura. Jo he sentit les declaracions de Salvador, i semblava ser ahir un fons que s'havia traït, aquell pacte s'havia traicionat, de certa manera, el pacte signat en el bloc Compromís. Jo no sé, això aporta un plus d'inestabilitat i de desconfiança, jo crec, bastant gran, sense saber el contingut total de la lletra menuda d'aquest trencament, però sí que vos torno a dir que sentia en les paraules de Salvador una exposició de que el Bloc Nacionalista Valencià no havia complit en allò que s'havia acordat i que, per tant, se sentia traït.
Mal, no? Mal, perquè tornem a la inestabilitat, perquè, i això jo crec que els ciutadans al final passaran factura, ho passa qui ho passa, eh? Ho passa qui ho passa. Perquè, home, tu fas una moció de censura per a garantir, en principi, una governabilitat i una alternativa, que no una alternància, una alternativa en les polítiques que van a dur a cap, no? I tu, democràticament, en la força més propera que tens, convergis més en la teua posició política i programàtica, arribes a un acord. I a distes d'un any se trenca l'acord. Jo crec que el debat en el PSOE serà bo, però el debat en el bon compromís també serà bo. També serà bo. Senyor Moya, abans de fer aquesta moció de censura, no pensa vostè que tenien que haver parlat un poc dels punts més conflictius, més complicats, i no a la primera de canvi, entre cometes, pegar-li el pet que ha pegat això? Bueno, jo per començar dir que, bueno, que el senyor Pina continua seguint l'estela de grans estadistes en aquesta ciutat, que, no, que venen de no sé quants anys ja qualificant el Bloc com el càncer de la ciutat i de més, una ciutat que després resulta que ells tracten de vendre lo magnífica que és i lo extraordinària i lo bonica. Bueno, jo crec que també pues, el Bloc algo haurà col·laborat en això, no? És a dir, ha tingut bons mestres el senyor Pina. El tema del tema d'Oliva és un tema, jo crec que fàcil d'entendre. Per començar, el Bloc no ha trencat ningú govern. Ha sigut unilateralment el Partit Socialista el que ha dit que dona per trencat el govern. El que hi ha que veure és per què. Per què ha fet això el Partit Socialista? Ahí tenim, en principi, una, entre cometes, excusa, que és certa, que és el tema de la urbanització a Aigua Blanca, però després jo estic absolutament convençut que n'hi ha un rerefons, i un rerefons vol dir la lectura dels resultats electorals. I el Partit Socialista ha arribat a la conclusió de que si les coses continuen conforme estan, no trauran a Oviedo, no avançaran, i fins i tot poden estar finalment com un partit inclús residual, i han decidit moure fitxa, però no només en Oliva, sinó en molts altres llocs, com a reacció a aquests resultats electorals i pensant en altres coses. Però respecte al tema concret que motiva, pel que es diu públicament, aquest trencament unilateral del Partit Socialista, hi ha un resum fàcil, que és opacitat front a transparència. Nosaltres no hem trencat ningú acord de govern. Ningú, jurat. L'acord de govern respecte a Oviedo Blanca dia que s'havia de solucionar, i això és la primera qüestió, s'ha de solucionar, hi ha una urbanització en marxa que no s'acaba, i una urbanització que estan patint propietaris i estan patint veïns, i això no és possible. Com s'havia de solucionar el tema d'Oviedo Blanca? Sí, hi havia un acord, que ahir és on s'agarra, pel que sembla, el Partit Socialista, que dia que aquelles coses que estigueren mal fetes per part de l'Ajuntament s'encarregaria l'Ajuntament i el que quedava per fer s'encarregaria els propietaris. Però, clar, és que durant aquests 2 anys en els que hem estat en el govern hem anat sabent moltes més coses d'Oviedo Blanca. I les, no vaig a dir irregularitats, però els errors comesos per l'administració han estat múltiples, múltiples. I això no se pot acabar de diguem que bueno, això s'encarrega i el que queda per fer, perquè el que quedarà per fer serà molt, perquè moltes de les coses fetes inclús s'hauran de desfer. Entonces, això no pot ser a càrrec dels propietaris. Això no s'arregla ni en 2 legislatures. Ahir n'hi ha una qüestió clara. L'únic que se demanava per part del Bloc, i ho dic perquè portem parlant d'aquest tema més d'un mes i mig, arribat ja a una situació insostenible, o sigui, no és que hagi sigut de la nit al matí, més d'un mes i mig, era que se reconeguera formalment, amb tots els informes tècnics que ja n'hi ha, i amb totes les coses que s'han sabut en aquests 2 últims anys que desconeixíem abans, que se reconeguera totes les coses que havia fet mal l'administració, sense culpar a ningú, però com una garantia de cara als propietaris, perquè els propietaris també ho exigeixen. I hi havia reunions pendents amb ells en els que alguna cosa havies de dir-lo. Això, sí, no, sembla que no li ha agradat al Partit Socialista, entre altres coses, perquè ell se sent, diguem-ne, un poc responsable, també se sent responsable el Partit Popular de l'anterior legislatura, perquè tampoc no va poder avançar, i ha sigut el detonant. Però, curiosament, en el mateix moment que es fa la reunió amb els propietaris i abans de l'anunci de l'alcalde,
se presenta per part del PSOE una moció que ve a dir allò que estàvem reclamant en les negociacions prèvies el bloc, que ja mos deixa a quadros i és per això, i acaba, que mos fa pensar que independentment del tema d'Àvia Blanca n'hi ha una qüestió de lectura electoral i intentar canviar les coses perquè si no... Com es diria vulgarment, ja va mar de fons i ahí estava el detonante. Vostè tanca la primera part, senyor Mendieta. Pensa que a partir d'ara la gran beneficiada seria Txelo Escrivá i si tingueren coneixement, que no vull dir que no tinguen, els altres partits minoritaris d'Oliva, Projecte Oliva i Gent d'Oliva, podrien ser els grans guanyadors de les pròximes eleccions? Pues podria ser que fos així, però jo analitzaria el moment actual. Per mi el moment actual resulta dantesc, o sigui, és algo que dins de la meva persona no acaba d'entendre mai, aquestes bregues internes que al final l'únic que ens fa és perjudicar al ciutadà. L'únic que perd al final és la ciutat, perquè sempre estem, si ens unim, no ens unim, no estic d'acord amb la Unió, escolta que tu has fet això, doncs jo també he fet l'altre, però qui estem perjudicant? Estem perjudicant al poble, estem parant el funcionament de la ciutat, estem evitant que les coses puguin funcionar normalment. Jo pot ser que tingui en part de raó, no dic que no, però com és que han passat any i mig estant manant en l'Ajuntament, l'altre partit ha aguantat, dimes i diretes, ha estat ahí, i ara de sobte resulta que ara ja no pot ser. O sigui, n'hi haurà que profunditzar, n'hi hauria que escoltar a les dues bandes molt ben escoltats i n'hi haurà que veure venir. Però a pesar d'això, tindrien que haver aplicat un acord, perquè ante tot té d'estar l'interès de la ciutat. I no s'ha respectat això, i els partits polítics han de començar a pensar en les ciutats. Per això, aquests sistemes que ara enredaré jo en este i lleve a l'altre que té més vots i tal, això té que canviar. Té que haver ja d'una consciència política i el partit més votat té que ser el partit que realment mane. Perquè tots aquests arreglos que fem de consumcions de partits, al final estan perjudicant a les ciutats. I això hem d'alguna manera d'evitar-ho. Les democràcies més antigues, de fa més anys, de tota Europa, ho treballen d'una altra forma i crec que Espanya es comença a ser ja el moment que ho vegi d'una altra manera. Perquè si tenugues les mans per culpa del tema d'Àvia Blanca i resulta que no es fa i es perd la possibilitat de treballar, doncs automàticament tenim Oliva a parar, fins que vinguin les pròximes eleccions, veurem qui guanya, si guanya el PP i tindrà la majoria absoluta, tirarà avant, si no, tornarem a estar altra volta enganxats. Jo crec que això perjudica la ciutat i perjudica al ciutadà que veu que la seva ciutat no avança el suficient. Clar exemple el tenim en Gandia, que nosaltres estem treballant el nostre programa, estem treballant el que creguem que hem de fer. Després que ens juzguen els ciutadans al final, però nosaltres anem a preparar, estem fent el nostre programa i fent tot el millor possible en la nostra idea. Si després creuen que no ho han fet bé, ens diran que no, però que ens deixen fer les coses. Llavors jo crec que el polític ha de tindre una responsabilitat, però ha de tindre una possibilitat de funcionar i de tirar avant. Bé, doncs amb aquestes paraules hem de posar punt i a part. Després, si vols, tindrem un minutet per a ratificar o rectificar o refer el tema. Així que uns segons i tornem d'immediat. Tornem a tots vostès i hem dit que donaríem un minut més a cada contertuli per a posar punt i final a este boom que ha passat en la ciutat d'Oliva, on s'ha trencat el pacte i a partir d'ara pues, no sé si serà un desgavell, senyor Moya. Eixe minutet, per favor, respetem-lo a tope. Sí, no, únicament dir que això es respon per part del bloc a la defensa de l'interès general i de l'interès dels ciutadans, en este cas dels ciutadans afectats directament, però també de la resta d'Oliva, que ha de pagar uns diners que a lo millor no li pertocaria pagar per a unes coses que han estat mal fetes, simplement això. Però per a mi és molt, molt important també una referència que ha fet el senyor Mendieta, el tema de lo de la llista més votada. Jo ja sé que el Partit Popular i el Partit Socialista serà la pròxima reforma que plantejaran, perquè a ells els interessa això, els interessa que o mane un o mane l'altre, que són els partits més votats, i s'està treballant durant molt de temps. Però clar, que bonic, clar que n'hi ha sistemes democràtics que funcionen d'una altra manera, i tant que funcionen d'una altra manera. El que no n'hi ha ningú sistema democràtic que siga realment democràtic és que deixi fora a un 50% de la ciutadania. Perquè clar, el sistema que tenim en aquests moments és el que n'hi ha.
quan volem, per a determinades coses, fem una demanda de la garantia de la legalitat existent, i quan la legalitat existent permet que efectivament dos partits polítics se posin d'acord perquè tenen la majoria de regidors en un ajuntament i diguen quin va ser l'alcalde, ahí no. Sempre que no mos toca a moratros, clar, si mos toca a moratros, de cine. Quan les mocions de censura són a favor del PP, magnífic, però quan no, el sistema no val, el sistema no val. Volia donar-li la paraula, però que pensi que per al·lusions li toca a vostè, senyor Rendieta. No, no, que jo simplement, el que ha dit és que no es pot bloquejar una ciutat, ni es pot bloquejar un país, per lo que sigui. Entonces, sigam realistes, o sea, no monixim o no permitim que mos traguen, tinguem uns acuerdos, respectem aquests acuerdos i acabem-los. I després estudiarem si realment s'ha fet alguna cosa mal fet en l'anterior legislatura, en l'altra o el que sigui. Però mantingam-nos ahí, dient, no monanem o no permitim que mos tiren. Això és el que vull dir jo, no estic diguent res més. O sea, d'alguna manera... Per solucionar la Uia Blanca, bueno, s'ha de saber què ha passat ahí. Ara és correcte. I això és el que estem demanant, governar... què ha passat ahí durant aquests 10 anys. Què ha passat? Ja està. Senyor Mendita, continua en la posició de la paraula. Si vol tancar el tema. No, no, és el que estic dient. O sigui, que volien solucionar alguna cosa, però no ho han solucionat, se n'han eixit i s'ha quedat la ciutat bloquejada. Tornarem a esperar a la pròxima legislatura. Feu les coses, eh? Quedem-nos ahí dins. Quedem-nos ahí dins i treballem. I luchem perquè realment això estiga funcionant. Però el que no pot ser ara un partit minoritari estiga ahí, que no pugui avançar, que tot li van a dir que no, tot li van a tallar, i al final no, no pintaran res. I qui perd? Torna a dir, el ciutadà. En este caso, señor Carrascosa, ¿usted piensa que cosas de estos actos, de estos, son las que fan que la gente el día de las elecciones se queden a casa? Entre otras cosas, ¿no? Pero, a ver, parlen de las elecciones y no parlen de más reformes, porque ahora es que fan falta reformes, ¿eh? Pero un montón de reformes. Pero, en principio, la ley DON es lo primero que tienen que reformar, la ley DON, ¿eh? Porque no es un reparto equitativo de acuerdo en la voluntad de los votantes en este país. Aleshores, eso corrige China, ¿no? Pues per això, cert partit nacionalista, però cantonals d'aquest país, obtenen molt més resultats i molt més presència en el Congrés de Diputats en aquests moments que altres organitzacions polítiques que presenten una candidatura en tot el marc d'Espanya. Entre altres coses, però el mateix passa de dalt per cavall. Oliva, jo no sé si el fet nuclear, m'imagino que sí, en les paraules de Josep Miquel i el que he sentit i el que he vist des de fora i el que sé també des de dins, és el fet nuclear, és el fet nuclear, deixar abandó, trencament, com li s'hi vulgui dir. Però el que sí que veig és que si es presenta una moció de censura, el torna a dir, i es presenta una moció de censura per a que Txell Escrivà deixi de ser alcaldessa, una llista votada. Això és un fet objectiu i significatiu. D'acord o no d'acord? Això ha sigut la voluntat democràtica dels ciutadans i de les ciutadanes d'Oliva. I resulta que no acabem aquest acord de governabilitat en Salvador Fuster, representant del PSOE, que ja havia sigut l'anterior alcalde, quina fiabilitat... Aquestes coses ocorrixen en democràcia i no passa res. És normal, però quina fiabilitat li se dona, en el cas que estem parlant d'Oliva, no extrapolem els casos, quina fiabilitat li donem a les persones que per ací o per allà, suposo que efectivament, torno a repetir que n'hi ha mar de fons, però quina fiabilitat li se pot donar? Contribuïm o creem més dèficit democràtic? Cadascú que assumisca les seues responsabilitats, no ha sigut una decisió del bloc. Efectivament. No ha sigut. Val, molt bé. Però la fiabilitat que li donem als ciutadans és menina. Això no ho arregla, com diu vostè, pràcticament quasi ningú. Però jo el que sí que dic és una cosa, és a dir, a mi la llei electoral no m'agrada. Jo soc partidari que la llista més votada siga la que governi i, a més, que tinga majoria absoluta per el simple fet de ser la llista més votada, perquè entenc que és l'única forma de garantir la estabilitat a un ajuntament o a qualsevol institució. Però, bueno, donant per fet que la llei electoral és la que és i que permeteix aquest tipus de pactes i mangarrufes entre partits que no han guanyat les eleccions per arribar al poder, el que està clar és que ara aquest pacte s'ha trencat. S'ha trencat en Oliva, s'ha trencat en Villalonga i s'ha trencat en Tavernes de la Valldigna. I, per tant, ja no n'hi ha aquest acord entre partits minoritaris. Sí, en Tavernes hi havia un tripartito entre el partit... Sí, hi havia un tripartito entre la unitat del... Perdó, entre el Bloc Nacionalista Valencià Compromís, entre el Partit Socialista i entre Esquerra Unida. En aquests moments s'ha trencat, no n'hi ha un tripartito, n'hi ha un bipartito, i n'hi ha un govern que governa en minoria. Per tant, jo el que penso és que el que n'hi ha que fer és de tornar a donar-li la legitimitat democràtica al que la té i no al que la usurpa, que és un senyor que està en el govern sense ser la llista més votada. I per tant, jo el que li exigis públicament... Però tu estàs dient que la llei permet
no és una usurpació. No, la llei permet, és un però, joc democràtic. Perdona, però perdone vostè, la llei ho permet, però en aquests moments aquest acord l'han trencat. L'ha trencat en el cas d'Oliva, l'ha trencat el Partit Socialista, en el cas de Villalonga també l'ha trencat el Partit Socialista, que tenia un acord de govern en el Bloc Nacionalista Valencià Compromís, i en el cas de Tavernes de la Valldigna el va trencar Esquerra Unida, que una regidora se'n va anar d'eixe govern. I per tant està governant en minoria qui no té la legitimitat popular que emanen de les urnes. I per tant, el que tenen que fer estos senyors per a no convertir-se en dictadors bananeros, que és el que són, governant en minoria, el que tenen que fer és presentar la seva dimissió i anar-se'n a casa. Per tant, jo públicament li demane, i sé que no me farà ningú cas, però jo li ho demani i li ho exigeix, a l'actual alcalde d'Oliva, Salvador Fuster, que presente la seva dimissió i se'n vagi a casa i permetisca que n'hi hagi una alcaldessa votada majoritàriament per la ciutat d'Oliva, li demane a l'alcalde de Villalonga que faci 3/4 de lo mateix i que li torne també a donar l'alcaldia a qui legalment li correspondria si no haver existit ixe pacte de govern, i en Tavernes 3/4 de lo mateix. És a dir, l'esquerra i els nacionalistes no feu més que mangarrufes i no feu més que tripartitos i mangarrufes antidemocràtiques per a intentar impedir sempre que el Partit Popular detente l'alcaldia. Perquè en aquests tres puestos, curiosament, l'alcalde o alcaldessa tenia que haver segut el Partit Popular si no haver-ho fet, com sempre, les mangarrufes que feu l'esquerra i els nacionalistes. I això és el que jo li demano a la ciutadania també, que vos passen factura en les pròximes eleccions als que no feu més que mangarrufes electorals per a impedir que qui guanya les eleccions detente l'alcaldia, que en aquests tres casos, Villalonga, Tavernes i Oliva, era el Partit Popular que va guanyar en aquests tres puestos. Entonces, suposa que el senyor Pina estarà d'acord en que el senyor Fabra, president de la Generalitat, presente la seva dimissió de manera immediata, perquè en aquests moments, en les Corts Valencianes, uns 8 dels diputats del Partit Popular imputats, n'hi ha 4 o 5, crec, que estan ja en el grup mixt, i però què té que veure? Vostè està confundint les xurres amb les merines. El Partit Popular en les Corts Valencianes és la llista més votada, no només la llista més votada, sinó que va guanyar en majoria absoluta. Vostè ha canviat la discussió de costat, però no m'ha discutit les raons que jo no l'he de fondo, senyor Pina. Ha canviat la discussió de costat. Molts d'aixes persones que van votar la ciutadania en una llista, en aquests moments no estan. No estan perquè probablement van camí de Picassent. Clar. És que és molt graciós. Quan les mocions de censura se fan a favor del Partit Popular, tot és correcte. Digue'm una en la Safor que sigui incorrecta del Partit Popular. Digue'm una. Per sort. En la Safor. Per sort en la Safor no n'hi ha. Veu com no té arguments per discutir-me. No té ningú argument per discutir-me. Però és que el seu argument, senyor Pina, el seu argument és un argument de joc democràtic o no, i per tant val per a la Safor i val per a qualsevol cosa, perquè estem parlant de quines són les lleis que existeixen en aquests moments. I les lleis permeten que els regidors, que són els que detenten la decisió de la ciutadania, decidisquen després. A vostè li pareix democràtic, perdone, li pareix democràtic que el senyor Fuster segueix sent alcalde d'Oliva en aquests moments? Li pareix democràtic que el senyor Fuster segueix sent alcalde d'Oliva sense tindre ni tan siquiera una minoria majoritària dins d'eixe pleno? És l'alcalde d'Oliva. És l'alcalde d'Oliva, però no és el que ha guanyat les eleccions. El que no m'agrada és que hagi trencat l'acord de govern, però bé. Senyor Boya, l'últim apunt, senyor Carrascosa. A veure, temperem un poc el debat, que els debats són molt bons, i molt sants, i molt sants. Si els atemperem, seran millor. A veure, no estem en un sistema presidencialista, no descobrir res, no? Per tant, no estem en un sistema on elegim alcaldes, on elegim presidents de les comunitats autònomes o parlaments autonòmics, no estem en un sistema on elegim directament el president del govern, no? Estem en un sistema parlamentari. Vull dir, els ciutadans triem, elegixen consellers, regidors i regidores, no? Per tant, els acords, que és una matèria totalment democràtica, els acords d'aliances, és la sang que corre per la vena d'un sistema democràtic. I jo el que dic és el següent. Sí, sí, però jo el que dic és el següent. Podríem obrir un altre debat sobre el que planteja Pina. El model francès, que era dos voltes, etc. Podríem obrir un altre debat, efectivament. I n'hi ha altres marcs i altres possibilitats. Però jo el que dic... Sí, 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 claro. Però jo el que dic és una cosa. A veure, si al final... torno a dir... Una moció de censura és una vegada en una legislatura. És per a presentar una alternativa a les polítiques. A les polítiques. I al final resulta que el PSOE, que farà la seva tàctica i la seva estratègia, i té un debat obert de molt de cuidar. De molt de cuidar. I indudablement, no només el PSOE, molts partits faran la seva tàctica i la seva estratègia en referència a les eleccions del 25 de maig. Molts. I moltes coses més. Però... si trenquem un acord de govern a un any de les eleccions, que hem presentat una moció de censura, quina fiabilitat
més enllà de la legalitat, que és així, que és el joc democràtic, i quina fiabilitat li se dona això? Perquè hemos aprofitat el sistema. O el cas de Santiago Compostela, estan buscant a nous regidors per a canviar-ho de la llista, perquè hi ha 9 imputats allí. I en Andalusia estan buscant... Estan buscant. A un munt de gent. Agarren Partit Popular allí, no? Però no tens que veure això d'abans. Tot això és extern al que estem parlant. I al País Valencià també. Sí, sí, sí. Dit això, no sé si el pròxim tema, senyor Pina, posarà pau i tranquil·litat a la taula, o, bueno, hi haurà un maremoto força 7. Perquè, bueno, ara la plaça de Serra Alta és una plaça de bous, adiós, muy buenas a l'escultura, amb tot el respecte del món, vaig estar present, la van llevar d'ahir, i volia saber on estaven, és que feia uns quants dies volien descendre el senyor Miró, que m'ha demostrat és un gran estratega. Eixe tio vendrà estatuetes en miniatura durant 10 anys a preu d'oro. Bueno, pues yo estic content, satisfet i feliç de veure que per fi la estàtua eixa, la escultura del senyor Miró ja no està on estava i ha sigut traslladada i serà muntada en un altre puesto després de que pues, molt poques persones se manifestaren sempre a favor d'eixa escultura, molt poques persones, i després de que els grups de l'esquerra inclús hagin recorrit, i el senyor Miró hagin recorrit diverses vegades al juzgat per a intentar paralitzar en la medida de lo possible eixe traslado. El juzgat li ha donat sempre la raó al govern del Partit Popular, absolutament sempre la raó a l'alcalde, i mai li ha donat la raó al senyor Miró ni a ningú grup d'esquerra ni nacionalista, i per tant el Partit Popular i l'alcalde Arturo Torró han actuat d'acord a la legalitat d'aquest país i han fet el que han creu que devien de fer, que és llevar aquesta escultura d'ahir, traslladar-la a un altre puesto, respectant que no se li faci ningú mal a l'escultura, no se li ha fet ningú mal, l'han traslladat de manera perfecta, en els propers dies pues, l'acoplaran on la tinguen que acoplar, i ahir col·locarà l'alcalde Arturo Torró una entrada de Gandia digna a lo que deu de ser una entrada de Gandia en el nom de Gandia ben gran, ben bonico, ben llustrós, perquè el govern del Partit Popular té dret a fer lo que crega convenient, perquè és l'únic guanyador de les eleccions a la ciutat de Gandia. I no ens equivoquem, els grups de l'esquerra i els nacionalistes l'únic que fan és molt de ruïdo en molt poca gent, perquè sempre en totes les manifestacions que ahir s'han fet han sigut tres, i el de la guitarreta pràcticament, una representació ínfima de la sobirania i de la voluntat popular de les persones de Gandia, i per tant jo estic satisfet, tremendament satisfet i feliç de que per fi ixa escultura, que jo a títol personal considero que és una autèntica porqueria, ja no estiga presidint l'entrada de la ciutat de Gandia, perquè crec que n'hi ha formes i altres maneres de fer les coses, i per tant l'alcalde Arturo Torró té el dret a governar com ell crega i tinga per convenient, però i acabe, el més important és que sempre que s'han dirigit als juzgats les forces de l'esquerra, nacionalistes i sobretot el senyor Miró, sempre han perdut tots els plets que han fet contra l'alcalde de Gandia, Arturo Torró, per aquest tema. Per tant, a l'alcalde li avalen dos legalitats impepinables i ninguna a l'esquerra ni als nacionalistes. La primera és que els xutxes, els xusgats, sempre li han donat la raó al Partit Popular, i la segona és la legitimitat democràtica que emana de les urnes. El Partit Popular té majoria absoluta a la ciutat de Gandia i té dret a governar com tinga i com crega per convenient. I jo estic tremendament feliç per això. Jo ja no entro en la valoració artística, senyor Carrascosa, de lo que és la escultura. El que sí que entre, bueno, ha sigut tota aquesta mobilitat per part de Bloc i PSOE i altres partits, Esquerra Unida, Esquerra Republicana, que a l'hora de la veritat sabien que no podien arribar a res. Hi ha altres persones, jo ho dic, ja ho ha dit, i això portarà, no s'acabarà el litigi, perquè entitats com Acció Cultural i altres, pues, lògicament, crec que buscaran i analitzaran més fets, perquè l'escultura, entre altres raons, doncs va ser dissenyada i feta per allà on està. Legitimitat del Partit Popular, tota. Aquí jo no puc posar en dubte la legitimitat de voler canviar les coses, no? El que passa és que portem molt de temps canviant moltes coses en tots els pobles. Molt de temps, eh? Exemple, la plaça de l'Ajuntament de València. Bueno, doncs, se'n recordeu allò que ja era una època passada, no? El burro i l'aca fora de la plaça, bueno, doncs, després va vindre el procés democràtic, i és dia d'un nom, és dia d'un altre, al final tenim allà Vinatea, ara diu d'una manera, te'n vas a qualsevol ciutat gran o poble xicotet i el carrer es diu així, depèn del govern municipal que governa i el torna a canviar, i patatí, patatà. I això és una cosa que no sé què passa, que canviem i més canviem. No? L'escultura, jo vaig estar en aquesta concentració que es va fer en Paco Molina, acompanyat amb el secretari general, perquè va ser convidat per Antoni Miró, que li uneix comarca, territori i li uneix amistat. No? L'escultura va al Parc País Valencià, estic equivocat? Mm-hmm. Vale. Pues en el Parc País Valencià tindrem Parc País Valencià,
que tinc que dir, que li va dir un dia a Josep Miquel Moyà, que no vull que desaparega aquesta denominació del callejero de Gandia, perquè si desapareix, després quan canvi el govern, tornarà a aparèixer i tindrà que buscar un carrer, una avinguda o una plaça per a tornar. I tornarem a fer i a desfer. I en el preàmbul de l'Estatut d'Autonomia, i també és una part de la història, costa aquesta denominació, i no té més significació que ixa, té identitat, no?, per als valencians i per als valencianes, però un munt. Parc País Valencià, 25 d'abril de l'escultura, que n'hi ha molta gent que el desconeix, que jo vull que estigui il·luminada, que tingui una llegenda en valencià, que tingui una llegenda en castellà, en anglès, en francès, que la gent conega, que puguen anar els xiquets del col·legi, que expliquen què va passar en 1707, data històrica, 25 d'abril. Doncs pues mira, podríem fer una trilogia, pues ara en aquest parc del País Valencià pues posem una referència al 9 d'octubre i tinguem una trilogia. Suposa que no, després no es començarà per canviar el Parc País Valencià i no es començarà també per canviar el nom del Parc Joan Fuster. Jo no ho sé, vostè està en el govern, jo no ho sé, perquè, heu dit, perquè al final això, aquestes coses necessiten de consensos, legitimitat tota, i si el jutge ha dit que la pot canviar, doncs se canvia, no passa res. Jo no l'haurà canviat tampoc, perquè per què? Per cert, vaig a dir-vos una cosa, va dir un tècnic de l'Ajuntament, el seu nom l'obviaré, que quizà feia falta una redona a l'entrada de Gandia, molt més a l'altura del polígono del Codar, per donar-li un ramal d'entrada i saber ha pogut deixar d'això i fer una redona a l'entrar per a col·locar la nova identificació que se vol de Gandia a la ciutat. No? Jo era una solució, això ho ha dit un tècnic de l'Ajuntament, molt prudentment un dia fem un cafè en ell, no? per a evitar confrontaments i reviure històries que ens queden prou lluny, prou llunyanes ja en el temps, i reviure històries de canvio i ho canvio, i quan volvi a governar, volveré a canviar-lo. En este cas, senyor Moya, a mi em va reconèixer una persona que ve habitualment a la tertúlia, de que estava plenament d'acord, ja no en el canvi, però sí en que la gent poguera veure de prop aquesta escultura. Vostè pensa el mateix o pensa que era inamovible? Jo el que sé és que a un escultor tan afamat com el senyor Antoni Miró, encara que a partir d'ara el senyor Pina i altra gent en la ciutat tinguin que posar-se en el currículum, que són també crítics d'art i que són capaços d'opinar sobre quina és la capacitat artística d'un escultor reconegudíssim a nivell internacional, com és Antoni Miró, però cada un és capaç de dir les barbaritats i de fer el ridícul de la manera que li agrada. No? Esta és una, no? El que sé és que aquesta escultura es va demanar per a aquest lloc concret. Això és el que sé, i este home va pensar una escultura per a aquest lloc concret. Però jo tinc claríssim una cosa, i deixem-nos de tonteries. Això és una qüestió purament ideològica. El senyor Torró s'ha entestat en llevar aquesta escultura de l'entrada de la ciutat per una qüestió ideològica. Res de qüestió estètica ni mandangues per l'estil. S'està parlant de la legalitat, que el jutge li ha donat la raó al senyor Arturo Torró 3 vegades, però anem a veure. L'única cosa que ha fet el jutge és no acceptar la mesura cautelar de que no es toque. El judici sobre si es pot o no es pot canviar no s'ha produït. Ja veurem què diuen, jo no sé si dirà que sí o no el jutge, no ho sé, però aquest judici no s'ha produït. I és curiós, d'altra banda, que ara sí que s'apel·le a la legalitat, fa uns segons el senyor Pina la legalitat li semblava poc més o menys que absolutament insuportable, parlant de les qüestions de les mocions de censura. Jo crec que és una cabotineria per qüestions ideològiques. No, jo crec que no va convencer a ningú les explicacions primeres que va dir sobre el tema de si els madrilenys no entendrien, que si es veuria millor, etc. S'han dit moltíssimes mentides, que no costava un duro el trasllat, com que no costa un duro. I després s'ha demostrat que sí. Que anava a pagar-ho l'escultor que anava a fer la nova. Home, ja. Ho pagarà, sí, pagarà la factura, però els diners li tindrem que donar l'Ajuntament. L'escultura l'han mutilada, com que d'això? Però si l'han tallat en una radial... No. Si l'han tallat en una radial, Bernardo, com que no... Aquesta escultura està perfectament jo crec que es tracta, com dia... I venia preparada en els datos i tot. Sí, perfectament, en una radial, és una cosa magnífica. El senyor Antoni Miró indicava com es tenia que desmuntar. Sabia podia desmuntar algun dia. I venia preparada per poder-la desmuntar. Estem parlant d'una qüestió purament ideològica. Un menyspreu a la cultura. Per què? Perquè del que es tracta
és d'avergonyir-se del significat d'aquesta escultura, ja està, s'avergonyixen d'aquest significat. No volen que es difonga què significa el 25 d'abril, què va significar, la batalla d'Almansa, el decret de Nova Planta, per cert, Felip V, i ara tindrem, si no ho remediem, un Felip VI, però bueno, això és una altra cosa. I després en una sèrie de contradiccions. Ara se posa l'escultura en un altre lloc, teòricament perquè es veja millor. De la plaça del Jaume I se lleven els pinotxos perquè probablement per si els xiquets es feien mal, i se posa una escultura de ferro còrtex a l'aire, totalment, els xiquets no van acostar-se allí, no van a poder fer-se mal en una zona que també juguen els xiquets. Una sèrie de contradiccions, perquè l'única cosa que se pretenia era efectivament llevar i intentar amagar-la. Que s'està legitimat per a canviar-ho? Relativament. Sí, evidentment, no... Ja veurem què diu el jutge sobre aquest tema, però canviar coses quan entra un govern, sí, relativament, perquè una cosa és legitimar per a fer-ne i altra és legitimar per a desfer-ne. Perquè a vostès què semblaria que a la propera legislatura no guanyara el Partit Popular i el nou govern diguera, mira, anem a tornar a posar el jardiner de la plaça Major. Mira, anem a tornar a reposar a conforme estava abans la plaça de Jaume I. Mira, el tema del supermercat, això anem a llevar-ho també. Anem a llevar tot el que ha fet abans el Partit Popular. Estarien legitimats? Segons vostè sí, però no té ningú sentit, absolutament ningú sentit. Això demostraria el que estem parlant d'Oliva en aquest moment. Bueno, però és que estem en el mateix cas, Sobre este cas o altres, no? Mira, sobre l'estàtua, si m'ho permetiu. Una pregunta, senyor Mendieta. El Consell de Participació Ciutadana que està constituït en l'Ajuntament de Gandia, sobre este cas i altres, ha dialogat sobre això entre el govern i les entitats que estan representades, han debatut sobre aquest projecte o... Ara jo li amplio, si em permeti, senyor Carrascosa, la pregunta. Eixe mateix Consell de Participació Ciutadana fa 25 anys va també parlar de llevar l'estàtua del tirant la blanca i tirar-la a la plaça. És que anava a dir-ho jo ara. És que realment no. És que realment, mira, estem fent política ja de campanya. L'únic objectiu d'això és la política de campanya. Soles volem dir que tot està mal fet. O sigui, l'estàtua s'ha manejat perfectament. L'estàtua està documentada com a que es podia... Però són vostès que la toquen, si no la verem tocar, no verà passar res. Però anem per parts. L'estàtua que es podia traslladar. L'estàtua està en perfectes condicions. S'han fet fotografies perquè sospeixem que pot haver algun intent de vandalisme en un moment determinat per demostrar que s'ha fet mal a aquesta estàtua. O sigui, és que està tot documentat. Estem fent perquè tot estigui correcte. Li puc dir que ahir mateixa, sense anar més lluny, ja veïns de la zona de Roig de Corella es pareixia que allí quedava molt bé. Se va a il·luminar perquè es vega correcte. Se va posar la possibilitat de posar un text i una explicació de lo que es tracta, en espanyol, en anglès o en lo que siga. O sea, se va a treballar... No, estem parlant dels turistes. Si vostè vol entendre que vinguin turistes a Gandia, es tindrà que parlar en valencià als turistes. Si ve un anglès, li parlem en valencià. Li pareix veixina. Ahir, la presentació de la Fideuà, l'alcalde va canviar al castellà per diferència. Estava parlant en valencià, però va canviar. Siguem realistes, no pensem sols en clau regional. Pensem que una ciutat com Gandia, que és internacional, té que tindre tot. Nosaltres podem tindre la publicitat només que en valencià. Però ho haurem d'explicar als nostres, també, no? No ho abandonem, no ho abandonem. Mai ho hem abandonat. Vostè pot tindre la demostració d'haver en la presentació d'una pasta típica que volem que sigui de Gandia, estava en valencià i en castellà. No s'ha pogut tenir, i se va intentar que estigui en altres idiomes. Però anem a respectar això. Però és que s'ha traslladat, s'ha fet tot d'una forma correcta. I ara estem així, pegant-li voltes si tenen dret o no tenen dret. Què van fer vostès en l'estàtua del cardenal Sanzífores? No va dir ningú dir res. Què va passar? Se va traslladar i no va passar res. Què va passar en l'estàtua de Tirant-lo Blanc? Tirant-lo Blanc era una negació total en la plaça Escolatina. Nosaltres no estàvem ni en la del Tirant-lo Blanc ni la de Sant Cipollès. Resulta que vostès no saben res de res, entonces. No, que no estàvem en el govern, aquestes dues decisions. Però no van discutir. I la del Tirant-lo Blanc... No van discutir. Bueno, és que tampoc... És que ara sí, perquè estem en campanya. No se pot comparar. La del Tirant-lo Blanc sí que van discutir. Sí que van discutir i molt. I voldria que tinguera la paraula vostè. Jo, perdó, me seguís això? És que crec que és important, en tant i quan hi ha posicions polítiques, d'acord? Però el Consell de Participació Ciutadana arreplega més enllà de les posicions polítiques representades en l'Ajuntament. Per això estic dient-ho. A veure,
s'han presentat el nostre projecte o altres projectes perquè estan les organitzacions socials, que representen tegi social a persones, a veïns i veïnes, independentment del seu credo ideològic. Perquè és important això, és important, perquè hi ha una majoria electoral i aquesta majoria electoral. Jo he dit i sostinc que la majoria electoral, moltíssimes vegades, per anar a convertir-se en un absolutisme de la majoria, vol dir que en els espais de participació i d'opinió i de diàleg obert és on aquest tipus de projectes o altres tipus de projectes deuen de ser mesurats, parlats, un dia per això. Una pregunta només, Bernardo. A veure, quina necessitat n'hi ha de gastar-se diners ara en el trasllat de l'escultura esta? No han gastat un duro en el trasllat. Home, però te costarà diners i en l'execució de la nova, lo nou que tingues que fer, o això també és de baix, també ho fa. Per tant, quina necessitat n'hi havia de gastar-se diners ara en això? Una cosa que no molesta per a res, és que no molestava. Estem fent demagògia, que és el que més ens agrada, i pegar-li voltes a algo que és l'únic que volem polititzar. N'hi ha moltes coses més interessants que això i no entrem a profunditzar en elles. Com, per exemple, fer que una ciutat sigui ingovernable. O sigui, que n'hi ha coses que vostès les farien d'una manera, nosaltres d'una altra, indiscutiblement, per això estem ara nosaltres, intentem fer-ho el millor possible, intentem donar-li a Gandia, a l'entrada de Gandia, una imatge... Sí, sí. O quan jo les critique és que no soc democràtic i vull la ingovernabilitat. Vostès fan i jo les critique. Critique-les, però critique-ho tot. Moltíssimes gràcies, senyor Moya, moltíssimes gràcies, senyor Carrascosa, moltíssimes gràcies, senyor Mendieta, senyor Pina, i això, tot el que sí s'ha debatut són vostès els que tenen l'última paraula, encara que el que estava dient el senyor Mendieta és de veres, però això té una paraula clau, es diu simplement política. Gràcies, molt bona nit.